S'ha d'aprofitar al màxim. Home, ja tenim prou penes en casa, és la millor manera, com no, d'aprofitar i de començar el cap de setmana. Diversió assegurada i, com no, beguda i bon menjar. I qui sap, perquè igual passa que coneguem un alemany o te pot passar... Ui, que romàntic! De tot no se sap. Mira. Bueno, Gunter, una cosa, festes de la cervesa n'hi ha moltes, però esta és de les més originals, perquè darrere en l'organització estáis gente alemana, del Club de Carnaval de Calpe. Sí, sí, ya. El Carnaval Club existe ya 30 años y 25 años estamos con la fiesta de la cerveza aquí en Calpe. Y claro, somos alemanes aquí que participamos con nuestra cultura y con nuestras fiestas aquí en Calpe. Os habéis convertido en todos unos embajadores, ¿eh? Sí, ya, hombre, por supuesto, hay que estar aquí en Calpe como embajador, sí. Oye, ¿eres capaz de acordarte de las cantidades que movéis? ¿Cantidad de gente, de litros de cerveza, de comida? No, ya eso es difícil en este momento, pero la gente ha venido más como en otros años. Lo que pasa, la consumición ya ha bajado, ¿no? La crisis. Estamos en eso y ya 20% menos por lo menos en cerveza, comida, también menos, algunos tipos de salchichas menos, pero aparte tenemos una salchicha nueva de medio metro. ¡Ay, eso hay que probarlo, Gunter! Bueno, son 3.000 litres de cervesa en 500 barrils, cervesa vinguda des d'Alemanya, una tona i mitja de salchiches per a disfrutar com animals, com no, en el cant de guerra, que és esta cançó. A mi m'agradaria que coneguereu a esta taula. Felipe és espanyol, però la resta són alemanys que viuen en Benissa. A més, alemanys que, a més, vull presentar-vos a Yasmin. Yasmin, pots alçar-te, porfa, i ensenyar-nos aquest vestit tan bonic que dus, que com se diu? Trindel. Trindel. Fas una volteta a la càmera per a que el veguem bé? A més, conta'ns per què estàs tan contenta en el teu Trindel. Perquè és la primera volta que te l'he Perquè és la primera volta que me'l fique. I això sempre fa il·lusió. Per a las alemanas es un orgullo llevar este vestido. ¿Perdón? Para las alemanas es un orgullo ir con este vestido. Sí. ¿Ah? Sí, verdad. Cuéntanos el detalle del lazo. El lazo tengo yo a la derecha porque yo tengo nervio. Y sí, el porten a la esquerra, com el porta Yasmin, és que és padrina. Bueno, cants alemanys, espanyol i sobretot litres i litres de cervesa. Moltíssima diversió la que ens va esperar este cap de setmana a Calp. És l'últim de l'Oktoberfest de Calp. Aprofiten-la, que això només passa una volta a l'any, eh? I tant que sí, quina